És un coixí i és una ala de cigne que amanyaga el blau del cel. La meua pupil·la oberta, que l'ha pres per al meu pit, i el meu cor assedegat d'eternitat i d'infinit. Voldria ballar amb els núvols que es mouen amb el vent, ballar la cançó dels mussols i botar els bassals plovent. Voldria volar pel cel dalt un núvol de cotó, volar com un ocell i resplendir com un lluentor. Voldria poder veure l'ànima d'aquest núvol engrescador que no pensa ni es desanima i que és un mer observador. Voldria que tothom vera com de bonic podria ser un món sense guerra ni mort sense voler. Un entorn privat de dolor, sense roí ni dolent, on cap núvol passejador hi puga anar contracorrent. Els núvols són molt bonics i són de dolç cotó. Els veig amb els amics des d'aquell bell racó. Els núvols són diversos i de moltes formes, encara que semblen totes que es confonen. N'hi ha unes quantes, de color blanc, totes. Els veig entre les branques, assegut des d'un banc. Ni fred ni calor. El vent no xiula. Les bales només, de tant en tant. Què diu el ferit? Canta o gemega? La lluna se'n riu cara al llevant i l'enemic també en la trinxera. Plora el ferit? Blasfema resant. És promès. Adeu a la núvia. Ara és la mort la més bella amant. Alerta! Diu qui està a l'avançada. Alerta, tots i el cor bategant. Fins el matí i que els ulls no se tanquen. Tararí! Eixos fusells, alceu-vos, avant! Tots ja sabem el fi de la guerra. Sota els estrels, el drap flamejant. Què diu el ferit? Canta, ara canta l'himne guerrer que sap des d'infant. Somnis, mans que acaricien les ombres del cos porugament. Amor, lluna que redola farcida de llum. Amants, cresta donades, minuts que s'inflamen. Plaer, pluja de colors magrana que esclata, instant. Poema, sota els ulls el cant, sota les estrelles l'alba respira. Sota les estrelles, la lluna. Sota la lluna, el sol. Sota el sol, tothom. Sota les estrelles estem tu i jo. Tant de bo siga eterna aquesta relació. Aquest moment mai no l'oblidaré. Sota les estrelles, el nostre amor. Sota les estrelles hi romandrà eternament. Nit de lluna. En el llac hi ha mutisme, claretat. És en l'hora del tan dolç isolament. Dolçament de vegades t'atreia el sol, com una sina de poncella. D'altres, amb la violència d'un déu irat, t'arrancaven de la pell de donzella mare. També és cert que l'insistent mossec de l'agulla et crida sempre al cotó de fira, en la infinitud de l'esguard. De la mateixa manera tornes pura i fresca a la delerosa abraçada de l'amant. Terra i cel, aigua i llum, llum lluent de foc a l'iris.
quan t'escampes sol·lícit als braços de la terra i bescanvies l'empenta de l'onatge per l'argentada acollida d'una terra amical. El llac, el lloc màgic on el xiquet Isaac gosa de dir la veritat. Amb el cor a la mà i amerat de confusió, els seus sentiments hi va confessar, tan prop del mar com de l'amor i la mort. La seva feblesa mostra amb desfermada passió. Una declaració, però amb el do de la vida quan s'esdevé de la tardor utopia. Paraules amables, sensuals i tendres, dempeus per pocs divendres.